Estefano. El Joan aquí. ¡Ueje! El Joe y el despegue de baix. Despegue Estefano. Cabrón. Aquí damunt de Siurana, el Joan aquí darrere. Uah, ja ha pillat la Conflu a damunt del despegue. Quina passada, no? Joan aquí davant. No gires tan ràpid, que et puc agafar. Antonio, està per la pista de Montsant i després temporada, No, anem cap allà, anem cap a la conca, anem. Deixa el Montsant. Uah, vaya nubarraco. Joan. El mateix plan d'abans, Joel. Saltem a Siurana, anem allà a les de oest i ja a veure què fem, trinquem cap a la conca. Les Critelles aquí, girant ja. Tot aquí Prades, Vilanova de Prades. El Joel que està trincant també cap allà, ens veurà. Ahí el Joel. Ja estem en plena Conflu, però avui no sé quin tipus de Conflu és, però no és que hi hagi una línia, està tot ple de cúmuls per tot arreu. Una serrallena, tota sencera. El Joan que està aquí darrere ara, però perquè s'ha fotut a pujar, haurà agafat el xorro de la Conflu, el Montsant, el Joan allí baix. Tot el Castillejos allà, les antenes, tota la plana, la conca. És una passada passar per aquí. Només pel vol fins aquí ja val la pena això. Encara que després punxos aquí. Siurana, allí baix el pantano de Siurana, Prades i Vilanova de Prades. Ara ja estem a la Conflu ja. Sigo el que sigo això, de fet ja poc vent. 1600. Això d'aquí és, hòstia, com se diu el poble aquell? Cérvoles? No. Cérvoles potser sí. Aquí el Joel ara que està baixet, ara ha sortit tot el Montsant allà. Prades aquí il·luminat, com si fos un escenari. I tota la serra d'aquí cap a fons, la Conflu. Està increïble. Increïble. Ha costat una mica de sortir d'aquí, però bueno. Aquí passant navegant de Belltall. Aquí
tota la vessant, Forès i la Conca. Per aquí darrere venen el Joel i el Mario, que no se l'he vist, una mica baix allí Montblanc. Però la Conflu no ha arribat a Belltall encara, estan allí el despegue. Santa Coloma, aquí m'he quedat una mica baix, però bueno, recuperat. Aquest, Santa Coloma, Santaco, el poble del Pep Riba del Francesc. I allà el Joel, no sé si el Joel o potser és el Mario. Ara t'has tornat un de Santa Coloma, l'altre. S'ha juntat amb el Mario. Vale, veig un parapent, a l'altre no el veig, suposo que va així. Bueno, anem bastant junts aquí al nord de Santa Coloma. Sí, ja els veig ara els veig els dos. Aquí el Joel, estem entre Igualada i Santa Coloma. Anem a veure si pillem la ona bona ja. Ens havíem separat. Igualada, els Malloles. Joel aquí. Joel aquí baix, hi ha uns plastes que estan parlant tot el rato. Joel aquí baix, ja estem travessant l'autovia a l'altura de Jorba o per allí. Ara, a les Malloles han trincat i el Joel ja han pillat una altra vegada la Conflu. El Joel aquí baix. I aquí. Uah. Bueno, ja l'hem tornat a pillar. Tenim el Mario aquí davant, Antonio. A veure, nois, estic a la sortida de Calaf, però pels núvols veig que cap a Calaf no anireu, que anireu cap a Manresa. És així?
Ara anem direcció Cardona. Ara veig el Mario allà davant. Per Cardona i després cap a Berga, però... El Mario aquí girant, aquí davant, Antonio. Sí, ja l'he vist, aquí davant, està el Mario. Ué, que guapo. Tornat a fotre a la ola. Però m'ha anat arrastrats, Ara poso, ara faré de fotògraf, de modelo. Bueno, nois, veig que aneu amb alçada, seguiu fins al sud de Manresa. Allà us torno a esperar. Sí, Jordi, sí. Ué! Ja! Està passada! Montserrat, el Joel. Aquí sempre se'n tira més. Manresa i allí darrere Montserrat. El Mario tenim aquí a un parell de quilòmetres al davant. Toma tèrmica. Aquí la Conflux sempre passa el mateix, aquí és com si s'acabés. Aquí a Manresa i se partix. No està tan clara com fins ara. Bueno, nois, estic passant al costat de Monistrollet. Suposo que deveu d'estar per aquí. Estic a punt d'arribar al nord de Manresa. El Joan remuntant aquí. Allà és Súria. Montserrat, Manresa. Això aquí és el Coll Baix. El Mario que està més endavant. Mario ha agafat abans la línia bona, allà a Santa Coloma. No hi ha res com agafar la línia bona. Remuntant davant, estem entre el Coll Baix i Súria. El Mario, que es veu allí al fondo, molt petit, no sé si a la imatge es veurà. Ué! ¡Qué guapo! Y es...
Joel. Estem aquí. I a més avui no està tapat cap a Berga, saps? No hi ha el barret, hi ha cumulets. Saluda! A veure. Joel, anem més recte. Anem més cap aquí a la dreta, tio. Cap a aquells cumulets, jo diria, vamos, no sé, Igual arribem a Vic al final. Bueno, yo te gusto. No sé, no tiramos al cúmul de la muntanya de Sal. Sí, però aquella està sola allí i aquests d'aquí n'hi ha tot un carrer, tio. Bueno, no sé. El Mayo ha tirat més cap allà, cap a l'esquerra i s'ha enfonsat. Estava per allí baix, Pues fem així rumbo cap aquí a la muntanya de Sal. Sí. Jo m'espero aquí a la C25 a veure el Mario què fa, per si seguiu el mateix rumb i acabeu, tal com esteu, acabareu més cap a Vic, seguint la C25. Bueno, Jordi, ara estem apuntant cap a la carretera que puja de Manresa cap a Berga. I després allí ja veurem, saps? Perquè els cúmuls sí que mos tiren més cap allà, cap al Moianès. Tota la línia tira cap al Moianès. I bueno, si no està molt carregat i està bé, doncs tirarem cap allà. Perquè cap a Berga, no hi ha gaires cúmuls i no pinta gaire bé. És que és el mateix que veig aquí i jo per això m'espero aquí, que és molt diferent pujar cap a Berga que anar cap allà. Ja que donar molta volta. M'espero aquí a veure què fa el Mario. Quasi 2.400 aquí. Un cop la llanta de vindre caminant cap aquí. Just després de Sant Pedó. Sembla que estic a Sant Pedó ara. Sant Pedó. La muntanya de Potassa. I aquests pesats que no callen. Hòstia, quina passada aquí. Tot el puto dia. Que sí, home, que sí. Tot el puto dia aguantant amb aquests pesats. Mira, ara una Thermicon, ja s'ha quedat per aquí baix i no sé, ara no el veig. Vale. Joder. Tomba, si no vols escoltar cavalló, tomba. T'has passat ja. Mira que n'arriben a ser pesats, porten així tot el dia. Aquí a la vora. Bueno, avui he anat guardant el vídeo i m'ha durat la bateria per arribar a l'aterratge. Aquí estic, Sant Bartomeu del Grau, que ja porto com a 3 o 4 vegades aterrant aquí. O sigui, és com un imant. I m'ha faltat no res, m'ha faltat aquí una termiqueta, 200 metrets per tirar-me cap a la plana de Vic. I el Joel, que anava més alt, pues ha arribat allí la cresta i pum! I bueno, com a mínim haurà arribat a Torelló. Això, hòstia, ha estat guapíssim. Ha estat una passada de vol, una passada. Hem sortit de Castís, que quan hem arribat al despegue, a 3:15 estava d'oest i no teníem massa clar, però bueno, després a 2:15 o així s'ha encarat ja hem sortit i només sortir, pam, trincar cap amunt. O sigui que bestial.